A primera hora del matí, a les instal·lacions de la nova piscina municipal de Gavà, una vintena d'esportistes han assistit a la classe de beat ball tono, una disciplina que barreja la gimnàstica amb l'aeròbic i l'estip. Totes elles, en aquest cas, són dones que aprofiten el seu temps lliure per fer esport. El encontrarme bien, los dolores de espalda, evitarlos, una vida saludable para relajarme también, una forma de desestrés. Pues es la primera vez que toco un gimnasio y ya llegaba el momento de que tenía tantos dolores en el cuerpo que hoy me ha invitado mi amiga y digo voy a probar. Es la primera vez y lógico que me duele todo ahora, pero vaya, ha sido muy positivo. La verdad es que hacer deporte así por libre o en un gimnasio sin clases es más aburrido y aquí dirigiéndote trabajas mejor y es más divertido también. El lunes vengo a la bici, hoy vengo a esta, mañana vengo a los steps y el jueves descanso y el viernes vuelvo a la bici. Conoces gente, te lo pasas bien, no solamente hacer ejercicio. I és que el més important és trobar una motivació pròpia per mantenir la forma durant tot el curs. Y que haya una sonrisa. Si no hay una sonrisa en lo que están haciendo, seguramente no durará. Lo que ellas están haciendo no durará a lo largo del tiempo. Més relaxant encara és la classe de ioga que fan unes companyes a una altra sala. Allà trobem persones de totes les edats que també, per diferents motius, s'estimen més treballar el cos i la ment en un ambient d'harmonia. El ioga es una de las disciplinas que cada cop té més demanda. Hay muy buen ambiente, luego te pone una música que te relaja muy bien, luego la monitora es estupenda, tiene una voz que nos deja completamente relajados y muy bien, muy bien. Sí. Feia ja 3 anys que n'havia fet, però com que treballava anava molt desesperada i vaig plegar. Però m'agrada per tot, per la musculatura, pels moviments i perquè és molt passiu. Te descarregues, et relaxes, t'evites mal de caps i contractures i coses d'aquestes, que ja vaig venir per això, per relaxament. Aquests són només 2 exemples del que es pot fer dins el programa d'activitats dirigides que l'Ajuntament de Gavà organitza al llarg de tot el curs.